el bàsquet femení va destacar divendres passat a la pista de Jesuïtes Gràcia Col·legi Kostka. Jugadores de la categoria pre-benjamí van jugar el seu primer partit de Lliga de la temporada. Les de Jesuïtes Gràcia Col·legi Kostka A van rebre el Liceu Francès de Gavà Bonsoleil A. Després d'un breu escalfament i d'una sèrie de consells per part dels tècnics per calmar els nervis a flor de pell, la tutora de joc va xiular l'inici del partit. Els dos equips van començar molt igualats, reconeixent a poc el terreny de joc i minvant els nervis a l'inici del partit. Però acabat el segon període, les jugadores del Kostka A van agafar la davantera i van començar a notar bàsquets amb freqüència. A la represa, el Kostka seguia dins la mateixa tònica, però al cinquè i sisè període de partit, el Bonsoleil va oferir un joc espectacular on va quedar demostrat l'esforç de cada una de les jugadores per intentar remuntar el partit. En tot moment es va respirar un ambient de companyonia i respecte. Des de la grada, els ànims dels familiars encoratjaven les jugadores a seguir lluitant. Finalment, el maig va concloure amb un resultat de 37-29 favorable al Col·legi Kostka. Bé, personalment, respecte a que tenen un any jugant, encara que no eren totes les jugadores ni l'equip altre tampoc, vull dir, jo ho he vist bastant bé, han aguantat el ritme. I bueno, és millorar cosetes. Un bon joc en equip, un companyerisme, això de no burlar-se de l'altre equip també, el respecte cap a l'altre equip i cap a les mateixes companyes. Bueno, si la temporada aquesta, els partits que venen són igual com aquest, o que el resultat és igual, jo l'afronto bastant positiva, diguem. Perquè és això, s'han de millorar coses, però si els resultats segueixen així, les noies segueixen amb la mateixa intensitat de joc, jo crec que sortirà bastant positiva. Ara que ja hem donat el tret d'inici de les lligues regulars del CEP, us esperem cada cap de setmana als diferents espais esportius de la ciutat de Barcelona per gaudir del nostre esport base.